A Catalunya passen coses estranyes, i una d'aquestes coses estranyes és l'impacte que té la religió a casa nostra. On s'acaba la fe i comença el tema del misteri? Perquè a Catalunya han passat diversos fets contrastats que es poden posar en dubte de si és una cosa terrenal o va més enllà de tota lògica. Aparicions marianes, miracles o fins i tot estàtues que obren els ulls. Com veieu, un fotimer de coses que han passat aquí i que han quedat força oblidades i que he vingut a rescatar per parlar-ne. Així doncs, prepara't, que veurem casos de la religió catòlica que han impactat a Catalunya de manera molt estrambòtica. I és que a Catalunya també passen coses estranyes. Potser un dels casos més coneguts de tots és el de la Mare de Déu de Montserrat, també coneguda com la Moreneta. Sabeu la història que s'hi amaga darrere? Segons la llegenda, uns pastors al segle IX caminaven per allà quan van descobrir aquesta verge. Es veu que unes llums els van cridar l'atenció i van arribar fins a una cova, i allà dins de la cova hi havia aquesta verge. Però a l'intentar agafar-la van descobrir que era impossible, que pesava molt més del que tocaria per ser aquella simple figura petitona. És així que amb aquell encontre una mica estrambòtic es va decidir que allò només podia ser un miracle i que aquella muntanya passava a ser màgica. Es va convertir en sagrada i es va fer un monestir allà en commemoració d'aquella troballa. Però això no és tot. Tota la gent que ha anat allà a resar, a combregar, s'ha trobat que es complien alguns miracles, sanacions completament il·lògiques. Fins i tot el papa Joan Pau II va dir que aquella era una figura miraculosa. Doncs ja veieu que allò no és simplement una muntanya o simplement un lloc on anar a passar el cap de setmana, sinó que algunes coses estranyes passen allà. El tema ovnis i tot això en podem parlar un altre dia. Coneixeu l'aparició de la Mare de Déu del Canòlig? Ens situem a l'Alt Urgell al segle XI. Un pastor per allà amb el seu ramat mira dalt de la muntanya i veu una llum molt estranya. Sí, al segle XI no hi havia electricitat, o sigui que alguna cosa rara estava passant per allà. I quan arriba allà dalt, què es troba? Doncs una peça tallada amagada entre els esbarzers. El més curiós de tot és que aquest senyor l'agafa, se l'emporta per treure-la allà, que estava enmig de les pedres, de les plantes, i quan es desperta l'endemà, aquesta ja no hi és. I torna a ser al mateix punt on te l'havien trobat, i així diverses vegades. L'agafen i torna a aparèixer allà, l'agafen i torna a aparèixer allà. És com el teu tiet, que quan desapareix saps que està al bar. Total, que al final van decidir que es quedés allà, li farem una ermita, i el que fan cada any és una romeria per anar fins allà. És més, l'indret està considerat un dels punts amb més energia miraculosa, màgica, com li vulgueu dir, de tota Catalunya. Apa, doncs ja sabeu què fer el pròxim diumenge. Ja teniu uns quants quilòmetres de pujada per fer. Els estigmes de Sor Teresa Sobirana. Ens situem a Vic l'any 1895. Teresa, que és una monja de clausura, es desperta un bon dia i comença a tenir estigmes. Sabeu què són els estigmes? Són les ferides que va patir Jesucrist a la creu. En tenia a les mans, als peus, al costat i coincidien exactament amb el que se suposa que havia patit Jesucrist. Diferents metges la van visitar i van dir que allò no tenia cap sentit, que en principi si no s'havia fet les ferides no sabien com podien aparèixer. És més, per Setmana Santa patia grans dolors i ella ho atribuïa que patia al igual que ho va fer Jesucrist. L'Església, però, va negar tot coneixement i va dir que allò no en sabien absolutament res i que tampoc ho havien investigat i que es quedava allà i que no li importava a ningú. El més curiós de tot és que aquestes ferides s'anaven soles. Apareixien i desapareixien sense tenir cap sentit físic. S'ho feia ella mateixa, autosugestió, no ho sabem, però el cas va transcendir a la premsa. Bages, 1931. El Crist de Sallent obre els ulls. Sí, és molt heavy. S'estava celebrant una missa normal i corrent quan resulta que la figura de Jesucrist a la creu va i obre els ulls enmig de la missa. I resulta que la gent va embogir, com és lògic i obvi. Tant és així que el capellà va haver que aturar la missa perquè allò era una casa de grills. Clar, veient aquell miracle davant de tanta gent, va venir l'arquebisbat a fer proves a aquella figura. I a quina conclusió van arribar? Que aquella figura era impossible que obrís els ulls. No tenia cap mecanisme, de manera material impossible, allò. El tema es va quedar allà. Suposo com amb mal rotllo pertinent després de veure que estàs enmig de missa i aquell Crist obre els ulls. Però diuen que encara ara, de tant en tant, el Crist torna a obrir els ulls.
En el seu moment, amb tant de rebombori, es va convertir en un lloc de peregrinació on van passar milers de persones durant mesos. Església de Santa Maria Siurana, al Priorat, 1956. Tenim una campana que toca sola. Una nit qualsevol d'estiu, resulta que en aquest poble comença a sonar la campana a la nit. I clar, ningú se suposa que està fent hores extres per tocar la campana, però la gent es pensa, jo què sé, hi haurà un incendi, passarà alguna cosa. I quan arriben allà, intenten obrir, però veuen que la porta està tancada amb clau. Ningú ha pogut entrar a tocar la campana. Total, que al final sí que obren la porta, inspeccionen, no veuen absolutament ningú dins de l'església. Pugen a dalt, miren si hi ha alguna cosa que estigui donant-hi cop sense voler, pel vent, algun animal, però no troben absolutament res. Diuen que a partir de llavors el poble va canviar. No entenc què volen dir amb això que va canviar, però que alguna cosa va transformar aquell poble per a bé. Com veieu, a Catalunya també passen coses que no tenen explicació relacionades amb l'Església Catòlica. I aquests fets, moltes vegades, han canviat la història d'aquells pobles o persones. Si aquells pastors no haguessin trobat la moreneta ja a dalt de la muntanya, què seria Montserrat? I també parlem de la monja, que li apareixen estigmes del no-res. Quin sentit té? És més, a l'actualitat hi ha capellans que són designats per l'Església a investigar tot tipus de fenòmens paranormals relacionats amb el catolicisme. Podríem dir que són uns Mulder i Scully a la vida investigant aparicions marianes, estigmes i miracles. Per això en parlarem un altre dia, que hi ha molta tela per tallar. De mentre tens algun cas relacionat amb això, deixeu aquí els comentaris, ja ho podem comentar properament, marca si t'ha agradat el vídeo i comparteix-lo, que no costa res. Ens veiem ben aviat amb més coses estranyes.